Ruth Giordano, copastora de l'Església Evangèlica Unida de Terrassa i membre del Consell Assessor per a la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya. Benvinguda i moltes gràcies per ser amb nosaltres. Doncs moltes gràcies i molt bon dia. En primer lloc, voldríem conèixer com és la comunitat de l'Església Evangèlica Unida de Terrassa, que ens la descrigui breument, i en quin moment travessa en l'actualitat. El moment de l'Església en aquests moments és que l'any passat va ser el centenari i aquest any és el centenari, diguem-ne, del vell temple. La comunitat, com podeu entendre, doncs és una comunitat que va néixer fa 100 anys, afincada a Terrassa, amb la gent de la ciutat, gent de Rubí, que va anar cap a Terrassa, amb el pastor Samuel Vila. És una comunitat que va créixer molt ràpidament, on moltes persones que tenien una inquietud per la manera d'entendre i viure la fe des de l'Església Evangèlica els va copsar. També va créixer molt amb el seu moment a través de les immigracions dels anys 50-60 del resta de l'estat espanyol. I nosaltres, avui, allò es deia l'Església Evangèlica Baptista Ebenezer, i que avui és l'Església Evangèlica Unida de Terrassa, perquè en el seu moment havien nascut diferents esglésies evangèliques i estaven a la ciutat i vam fer un projecte d'unificació per poder tenir el que els baptistes dirien una presència activa dins de la societat. És una església que sempre ha estat molt ben vista, diguem-ne, per la ciutat de Terrassa, malgrat els estereotips i les històries del passat, i en aquest moment és una església creixent, que té una població entre adolescents i joves d'uns 100 joves, amb una vida molt fresca i dinàmica. És una església que té totes les generacions diferents, que té un culte els diumenges, evidentment, d'adoració al nostre Déu, que és la cosa que ens mou com a cristians, però també és una església molt viva amb el moviment social, un treball social tant en el barri on està enclavada com en el barri de Can Anglada, on hi ha una necessitat real, un treball social que es fa conjuntament amb l'Ajuntament i la ciutat de Terrassa, una església que també preocupada per l'educació i té tota una escola, que és les escoles Lumen, una església preocupada per el lideratge i té també la cimera global de lideratge que es fa a 120 països en el món i que després podem explicar una miqueta, i una església que té també preocupació per l'esport i té tot un projecte d'esport obert a la ciutat. I segurament moltes altres coses, però una església creixent amb la pregària i amb la comunió dels uns amb els altres. Més o menys, ho hem resumit. Fantàstic, fantàstic. Abans de passar a tota aquesta incidència social, m'agradaria parlar de quin és el tret distintiu de la branca baptista dins del que és l'Església Evangèlica. Molt bé. Això és una cosa que hem d'emmarcar-ho en la Reforma Protestant. La Reforma Protestant neix, segons tots entenem, amb Luter, el 1518, però perquè ell va tenir una incidència, com els que coneixem la Reforma, que va ser acollida, diguem-ne, per als prínceps d'Alemanya i va tenir una incidència social en el país on ell estava, que era Alemanya, però al mateix temps naixien també el que se'n deien, i això era la Reforma, que Luter no pretenia sortir de l'Església sinó reformar-la, però al mateix temps van néixer el que se'n deien els moviments radicals. Radicals per què? Perquè baixaven més a les arrels, baixaven a l'arrel de l'Evangeli i volien ser una església basada en les arrels de l'Evangeli. Aquests moviments radicals, els primers van ser els anabaptistes, dels quals en queden molt pocs perquè se'ls van carregar catòlics i protestants, i són el que avui podrien ser més o menys els quàquers o els amish, però en queden molt pocs. I en aquest mateix moment van néixer també el moviment baptista, i el moviment... i ara m'ha marxat de la ment, perquè tenim una edat i se'ns en van les coses de la ment. No passa res. Però que és un moviment que ha treballat molt per la pau. Els menonites, que són un moviment que són els grans mediadors per la pau en el món. El món baptista el que va fer era bàsicament baixar a l'arrel de l'Evangeli
i parlar molt del sacerdoci universal. Tots els creients estaven en la mateixa situació, homes i dones. Parlar molt del bateig per immersió d'adults, com el veiem amb Jesús en l'Evangeli, i parlar molt de lo que era l'església congregacional. Així que fa més de 400 anys, en aquestes esglésies, la gent votava per decidir les coses. O sigui, era una església democràtica. I probablement aquest és el tret distintiu que, evidentment, altres moviments evangèlics han anat agafant. Per què se'n diuen moviments, els moviments baptistes un moviment evangèlic? Doncs perquè van baixar a l'arrel dels evangelis. La diferència més gran amb el moviment protestant i el moviment evangèlic o el moviment baptista, que és un dels més pioners, és que el moviment reformador va ser molt estatal. Així tenim el luteranisme a Alemanya, el calvinisme a Suïssa o l'anglicanisme a Anglaterra. En canvi, aquests eren moviments molt més transversals i, per tant, arribaven a qualsevol poble que les persones coneixien i es volien adherir. És un moviment que va créixer molt als Estats Units, perquè són la gent que van marxar amb els Mayflowers cap als Estats Units. Bé, que llavors són Estats Units, cap a Amèrica. No sé si amb això podem tenir una mica d'entendre petits trets i diferenciats. Perfectament, perfectament. Tenen diferents fundacions per incidir d'alguna manera en el teixit social i associatiu de Terrassa. Quins serien a grans trets aquestes iniciatives? Per un cantó tenim la Fundació Privada Goel. Goel és una paraula que ve de l'hebreu i que es troba en el llibre de Rut i significa el que es posa en el teu lloc. És el redemptor, el que ens redimeix, que és el que trobaríem en el llibre de Rut a l'Antic Testament. Amb aquesta fundació nosaltres fem tot el que és el treball social i cooperativa també a nivell mundial, diguem-ne, on podem ajudar en alguns llocs d'incidència. I aleshores aquí tenim tot un treball, com abans deia, de bugaderia i de dutxes per persones amb pobresa energètica. En connexió amb l'Ajuntament, doncs, encara que no creiem, hi ha gent que o no té llum o no té aigua a casa seva, suposant que tingui casa seva. I aleshores nosaltres tenim tot un programa de dutxes, rentadores, berenar, deures per famílies o unitats familiars. Una unitat familiar pot ser d'una persona o pot ser de 6. I hi ha diverses tardes a la setmana on aquestes persones poden venir i tenen aquest servei i es crea també un vincle de família. Per això se li diu espai familiar i es crea aquest vincle de família. Tenim repàs escolar, tenim un projecte també amb persones amb el que se'n diuen segones oportunitats o segones escoles. També tot això sempre conjuntament amb l'Ajuntament veient necessitats que es poden suplir. O també un mentoratge de l'esport amb gent jove per nanos que podrien tenir problemes amb l'exclusió social. Això és a través d'una fundació i amb l'altra fundació, que és la Fundació Educativa Tramuntana, treballem tot el tema de les escoles. Nosaltres tenim des de l'escola bressol a la primària i escola de famílies, demanat també per l'Ajuntament. Fa uns quants anys, veient la necessitat de poder ajudar a les famílies, que no vol dir que tothom vulgui ser ajudat, però a vegades amb coses molt bàsiques, com fer fins i tot un pressupost familiar sostenible. Una escola que està integrada dins del que és el local de l'edifici, que és de l'edifici. l'església. De l'edifici de l'església, exacte. Nosaltres vàrem construir aquest edifici nou perquè el necessitàvem. En el 2010 crec que el va inaugurar l'expresident i Premi Nobel de la Pau Jimmy Carter, i el vam construir amb aquesta voluntat de que no només servís per la comunitat, per l'església i per fer el culte o l'església, sinó que tingués espai també obert a la ciutat per oferir recursos de molts temes diferents. Un altre cop, com que tenim aquesta bona entesa de treball amb l'Ajuntament, en aquell moment feien falta escoles bressol a la ciutat i l'Ajuntament va dir ja que construïu, podríeu considerar construir escola bressol. Ho vàrem considerar i al considerar-ho vàrem considerar també poder tenir l'espai preparat per si mai podíem fer escola de primària. I farà 6 o 7 anys vam incloure una escola de primària concertada de la ciutat, del barri, que se li havia quedat obsoleta l'espai i que ara està a casa nostra.
i és una oportunitat de treball, cada dia és una alegria de tenir nens. Tenim a l'espai ara una mica, és com li diem, el calendari dels espais a vegades està tan atapeït que hem d'anar mesurant els minuts per poder entrar i sortir tots els projectes i les coses que fem. Molt bé, cada mes de novembre, des de fa anys, impulsen també la Cimera Global del Lideratge, una trobada internacional. Com va sorgir la possibilitat de promoure aquest esdeveniment? Jo penso sempre com Déu promou les coses. Això és un projecte que va iniciar a una església evangèlica a Chicago farà uns 30 anys per la visió del seu pastor, el Bill Hybels, que va tenir una visió de la necessitat de donar eines al lideratge de qualsevol àmbit, tenint en compte que totes les persones tenim un camp d'influència i, per tant, totes les persones tenim un tipus de lideratge. I no parlem només dels grans executius, que també, que ho necessiten, i no parlem només d'un tipus de visió, com per dir, dins d'una església. No, no. Tots estem en la mateixa realitat. Ell va tenir aquesta idea i van començar a fer una cimera invitant a persones que havien destacat en el seu lideratge. Molt aviat van veure que això ells, en directe, ho fan al mes d'agost, ho podien retransmetre per tot Nord-amèrica, Estats Units i Canadà, perquè tenen el mateix, diguem-ne, fus horari i la mateixa llengua. Però, en molt poc temps, van veure que podien entrar a Anglaterra, perquè tenien la mateixa llengua també, però això els hi va fer pensar, i si això ho podem, aquestes conferències, que són de molt alt nivell, les podem enregistrar, quedo sense veu, les podem enregistrar, les podem traduir a altres idiomes i podem amb això beneir a molts altres països i comunitats. I així és, això es repeteix, aquestes conferències que es fan en el mes d'agost a Chicago, 2 dies, d'una conferència darrere l'altra, superinspiradores i per gent molt ben formada i que ha demostrat el seu nivell de lideratge, es tradueixen actualment entre 40 i 50 llengües en el món, tant pot ser en voice-over com en subtitulat, i es fa en 110, 120 països, depèn dels anys i de les possibilitats, perquè hi ha països on potser ens cremen l'església, el local on s'ha de fer, o hi ha països que ens ho prohibeixen i hem de veure com fan. Però es fa, de veritat, penseu 120 països la quantitat de pisos que són. Nosaltres a Terrassa fa 11 anys que ho fem, aquest és l'any 11, i la veritat és que jo quan vam tenir un període nosaltres que vam fer un temps sabàtic a Estats Units, jo ho vaig veure anunciat en una església, sempre es fa a partir d'una església però obert a tota la societat. I de fet hi ha països que ho poden fer hospitals, hi ha països que ho poden fer el cos de policia i hi ha països que es fa com a Swazilàndia en el Palau Reial i hi ha països que es fa en una església perduda allà al mig de la Índia, per dir alguna cosa. Llavors jo ho vaig veure, vaig pensar i vaig dir, senyor, a mi m'encantaria poder assistir o anar-hi. I un dia el director d'Europa, perquè cada continent té una direcció, va venir i m'ho va oferir que si ho volíem fer nosaltres a la nostra ciutat. I vaig creure que el senyor ens obria una oportunitat. I cada any assisteixen com entre unes 250 i 300 persones de tots els àmbits, des d'ajuntaments, empresaris, hospitals, persones particulars, món de les mitjans de comunicació, les xarxes socials. A Terrassa nosaltres aixequem subvencions perquè 25 entitats socials de Terrassa puguin portar 2 persones, perquè entenem que és una oportunitat de creixement en el lideratge i de fer canvis en el lideratge. Sí, de fet, la societat necessita el lideratge en tots els àmbits, no? Social, educatiu, polític, religiós. És una cosa que d'alguna manera ens interpel·la, no? Sí, i que ens n'adonem que nosaltres fem algunes coses com a comunitat, com al nostre país, aquí a Catalunya, les fem bé, però altres coses no. I hem d'aprendre, podem millorar. Podem intentar fer més les coses amb excel·lència i pensar des d'una altra perspectiva. I aleshores pensar que allò que ho fèiem, perquè ho fèiem així i perquè aquí no podem canviar, no dona peu a pujar de nivell. També des de l'Església Evangèlica Unida de Terrassa s'acull, es promou el que és el moviment, l'associació Cristians per Terrassa, l'associació ecumènica Cristians per Terrassa. Ens trobem en plena commemoració del 1.700 anys del Concili de Nicea. Aquest any també s'ha creat la taula
de diàleg interconfessional de Catalunya. És un bon moment ara per impulsar el diàleg ecumènic? Ai, home, per mi sempre el diàleg ecumènic entre les esglésies cristianes. Jo vinc d'una família i sóc la 7a generació de pastors i missioners. L'octava generació ha sigut missionera a l'Iraq, de la meva família. Una parella jove amb 2 fills. A l'Iraq hem de dir el següent, que quan ens maten no ens pregunten si som catòlics, protestants o ortodoxes, ens maten per ser cristians. És una trista realitat que a vegades denunciem poc. Els cristians seguim sent la tradició religiosa més perseguida en el món. Seguim encara avui en dia sent-ho i ens maten molts cada any. I tenim amics i coneguts pels quals nosaltres preguem perquè no podem parlar-ne, però se'ls carreguen i estan treballant en països que no podem dir que estan treballant-hi perquè se'ls carreguen per ser cristians. Per tant, per mi sempre és un bon moment pensar en això. Soc filla d'una tradició protestant aquí a Catalunya i els meus també van anar a la presó en aquest país. Però hem de tenir aquesta mira que jo crec que es deu tenir en el cel de que nosaltres som el cos de Crist, l'Església, no? I l'Església universal és amb totes les seves denominacions i totes les seves maneres de fer. A Terrassa, no sé quants anys fa, però quan jo vaig arribar fa 38 anys com a pastor, ja hi havia un moviment ecumènic entre protestants i catòlics, no tenim ortodoxos a Terrassa, i que van començar el Màrius Heras i el David Muniesa, el pastor David Muniesa i el Màrius Heras de l'Església Catòlica, i preveres que, com el Josep Esplugues, que s'hi van afegir i ho van potenciar. Llavors farà, crec que són uns 10 anys, més o menys, que vam crear l'Associació Cristians per Terrassa. El dia 18 d'octubre fem la paella ecumènica, que és una cosa que ja té molta tradició, i és que ens trobem a fer un diàleg sobre algun tema d'interès com a creixement cristià, i llavors dinem junts una paella que fem i que ara ja portem, primer es feia a la parròquia de la Sagrada Família i ara portem molts anys que ho fem nosaltres a la Unida. A nosaltres ens funciona molt bé, ens trobem per la pregària i per l'evangelització. I mirem allò que ens uneix i deixem a fora allò que pot ser punts de discrepància o de tensió. D'acord. Fa uns dies a Nacions Unides alertava o reclamava al govern espanyol que ha de resoldre el tema de les pensions de pastors evangèlics que durant el franquisme i primers anys de la transició no van servir a les seves esglésies però no gaudeixen ara del dret a la jubilació. No sé si aquest deute històric també a la seva família ha afectat d'alguna manera, tenint en compte que són 7 generacions, no? Són 7 generacions que la meitat van treballar a Itàlia. I llavors els hi hauran de reclamar els italians. Exacte. En el cas d'Espanya, sí, crec que algun dels meus grans, que ara ja són morts, sí que els hi va afectar i van tenir que buscar recursos o sosteniment de forma col·lateral, no? De forma lateral i veure com ho podies fer. I per nosaltres mateixos hem reivindicat això perquè fins i tot en els primers anys del nostre ministeri no hi havia aquesta possibilitat. I evidentment encara tenim algunes vídues o algunes persones grans que no han tingut dret a cobrar una pensió i que no la cobren i que no hi ha manera de fer-ho. I aleshores és un deute històric. És un deute històric perquè a més vam patir molt, però no cridem tant com vosaltres, és possible. I com se sustenta un pastor jubilat que no rep pensió? Normalment per als fons d'ajuda de les denominacions. O sigui, les denominacions evangèliques, les tradicionals i que han tingut pastors aquí, com els baptistes, com l'Església catalana, protestant, o els metodistes, fins i tot les assemblees de germans, són fons que es van crear farà més de quan jo era petita, perquè ho escoltàvem, per poder ajudar aquests jubilats. Evidentment també hi ha les famílies darrere o la pròpia església. Cada vegada en queden menys també perquè és una fórmula esperar que es morin i així no hauràs de pagar. Però així funciona. Ens ho prenem amb bon humor, com pots veure. Sí, millor.
Canviant ara ja de tema, vostè també és membre del Consell, com dèiem, del Consell Assessor per la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya, un organisme que des del 2013, està format per diferents experts, que des de 2013 ha publicat 7 documents sobre diferents temàtiques socials que d'alguna manera en les quals té incidència la religió, no? Diversitat religiosa, hospitalitat, dignitat a l'atenció funerària, equitat de gènere, entre altres temes. Aquesta varietat demostra d'alguna manera la importància del fet religiós, la seva transversalitat? Per suposat. Per suposat. La veritat és que el Consell Assessor és una cosa pionera a Europa, que es va impulsar des de la Generalitat de Catalunya a partir dels seus directors d'afers religiosos. Del 2013, no recordo ben bé qui estava en aquell moment, però jo vaig ser invitada quan l'Enric Vendrell era el director general d'Afers Religiosos i crec que vaig entrar, no ho recordo molt bé, el 17, sí, una cosa així, o abans, més o menys. I és un ente molt interessant perquè són persones invitades a títol personal de tradicions religioses diferents. En els últims anys fins i tot s'han afegit persones agnòstiques o atees, el qual també comporta per què. El que té molt clar la Generalitat, i això és molt interessant, no vol dir que això ho tingui clar a vegades la societat, que el fet religiós és un fet important realment i transversal a la nostra societat. S'havia fet creure que la religió anava de baixa i que arribaria un moment que això ja ni es contemplaria perquè era com una cosa del passat, dels ancestres i sense fonament rigorós científic, anem a dir-ho així, no? Però més lluny de la realitat. O amb els manifestos comunistes, no? Déu ha mort, res més lluny de la realitat. El fet religiós no tan sols és una realitat, sinó que és creixent i que és molt transversal i més amb la transversalitat cultural que viu la nostra societat, perquè cada un ve amb els seus transfons i les seves realitats. Llavors el Consell el que pretén és poder fer visible aquesta realitat i incidir en els diferents aspectes de la societat que podríem pensar i que té a veure l'hospitalitat amb la religiositat o que té a veure el tema funerari amb la religiositat. Doncs té a veure molt i molt més que la secularització. Per què? Perquè tot això té a veure amb transcendència i té a veure amb com la gent vivim aquesta realitat. La majoria dels documents s'han creat a partir de la nostra pròpia visió, de què entenem que li podria ajudar a la societat, i alguns s'han creat a petició del mateix govern, com pot ser el tema funerari. Amb la pandèmia va ser una cosa complexa que tenien que entendre com ajudar a les diferents tradicions i com fer-ho i com fer aquest respecte. O hem participat també en tot el tema de donació d'òrgans i de teixits amb el CatSalut perquè som un país pioner en tot el tema de donació d'òrgans, però també té molt a veure, perquè això té a veure amb el moment de la mort i com la gent reacciona davant d'això i com el 99% de les religions són en favor d'ajudar i donar vida a un altre. I com mostrar-ho i com ajudar els metges en aquells moments també finals de la vida per beneir a una altra persona. Parlem, de fet, d'un país que en poc més de 50 anys ha passat de ser nacionalcatòlic, d'una única religió que fins i tot reprimia, va reprimir el protestantisme, a un país que actualment a Catalunya tenim unes 14 religions majoritàries reconegudes segons afers religiosos. Què ens diu aquest moment, aquesta evolució, com la veuen des d'afers religiosos? Jo diria que no són majoritàries. Hi ha algunes religions que són majoritàries i hi ha religions que són molt petitones, però que hi són, i que afers religiosos el que intenta és visualitzar tot el que hi ha en el país i com poder gestionar-ho. El que es pretén és, sobretot, no tancar el fet religiós a la part de privadesa, perquè, clar, la gent sempre et dirà no, vostè pot creure el que vulgui i a casa seva faci el que li sembli correcte, no? No, és que el fet de l'acció religiosa o de la visualització religiosa ha de ser pública.
I la gent ha de tenir aquest dret de fer-ho, evidentment, dins d'una normativa establerta, però això és el que jo crec que Afers Religiosos treballa constantment perquè sigui d'aquesta manera. Què passa? Que a vegades, i per això també es va intentar crear un marc per al tema dels llocs de culte, que fos igual per tot Catalunya, de manera que no cada ajuntament, segons les seves tendències, pogués fer veure que els veiem o fer veure que no els veiem. No? Estem en un moment ampli on molta gent té... I no només el tema de la religiositat, sinó també de l'espiritualitat, de sentir que hi ha aquest concepte de transcendència i d'espiritualitat i que podem explicar-nos-ho i no passa res, que tu tens la teva visió, jo tinc la meva. Vivim tristament amb una visió que aquí som molt tolerants, i no, som molt tolerants amb el que jo penso, però amb el que pensa l'altre, no. I crec que això ho veiem molt en els mitjans de comunicació, que són molt a vegades bel·ligerants amb el pensament contrari al seu. I això és una cosa amb el que nosaltres constantment, i també a través de Afers Religiosos, intentem reivindicar, sobretot amb la televisió pública, i la ràdio pública i els mitjans públics. Que siguin respectuosos amb les diferents tradicions religioses, que no només les treguin per explicar les coses dolentes, o les que no ens agraden, o les que ens sembla, perquè això és un atac i no veure tot el treball que estan fent moltes de les tradicions que porten aquí molts anys i com acullen a les persones, com les ajuden socialment, com treballen amb elles, malgrat els errors que puguin haver-hi. Aquest seria el treball, més o menys. Molt bé. Perdó. Un treball com el que fan, sense anar més lluny, des de l'Església Evangèlica Unida de Terrassa. Hem començat parlant de l'Església i acabem parlant de l'Església, de la qual és copastora vostè amb el seu marit. Com és treballar amb el seu marit i portar-se els problemes i les satisfaccions a casa de l'Església del dia a dia? Això és una bona pregunta que ens fa poca gent. Em sembla molt interessant. Això els hauríem de preguntar als meus fills. També. I a veure què ens dirien ells, no? Nosaltres tenim també el goig que els nostres fills han seguit en la fe per decisió pròpia, però nosaltres creiem que cada un ha de decidir-se per al Senyor, no? Per acceptar l'obra del Crist a la creu. Això és un principi de llibertat, precisament. És una experiència interessant. La nostra és un compromís personal, individual, de convicció quan ens vàrem conèixer, de que volíem formar-nos. Per això vam anar a estudiar a la Facultat de Teologia i Seminari Protestant, que tenim aquí a Catalunya, individualment, encara que ja ens coneixíem, i el que teníem clar és que Déu ens havia cridat a cada un de nosaltres al servei de l'Església amb visió universal. Podia ser missionera, com podria ser a casa. Quan vàrem acabar el seminari ens vàrem casar i vàrem tenir diferents invitacions i vam agafar potser la més complicada i la més senzilla. L'església, que era el meu marit fill d'aquella església, i ell és pastor fa 38 anys de la seva pròpia església que l'ha vist néixer, el qual no és ni el comú en una església baptista ni amb la majoria d'esglésies, ni fàcil. I els dos vam entendre que el que en volíem era servir al Senyor i a l'Església, que és una visió personal, però que fem equip i compartim. A vegades és molt dur perquè la nostra vida va sempre a l'entorn del que li passa a l'Església i a les persones, perquè les persones tenen moltes realitats diferents i nosaltres fem acompanyament. Però al mateix temps, Déu ens ha permès veure moltes coses i coses molt bones. I això és també una oportunitat. No és fàcil. Jo no ho recomano ni ho deixo de recomanar, perquè això jo crec que té a veure amb... La base no és que jo he acompanyat el meu marit o el meu marit m'ha acompanyat a mi, és que els dos hem tingut un cridament de Déu per fer un servei i hem tingut l'oportunitat i la benedicció de fer-lo junts i de veure grans coses. Això seria, no sé si ho defineixo bé. Perfectament. Ruth Giordano, gràcies per haver-nos acompanyat en aquest espai d'entrevistes. Molt amable. Ha estat un plaer per mi. Moltíssimes gràcies.